Tots Sants. Tot i que, darrerament, se n'ha desplaçat la celebració de la vigília d'aquesta diada, entre el 31 d'octubre i l'1 de novembre, com el Halloween dels països anglosaxons, o el Magosto de les terres australianes, lleoneses i gallegues, o el Samhain, festa captant celta. La castanyada catalana prové d'un antiga festa ritual funerària. Segons els celtes, la festa iniciava l'any nou, que començava en l'estació fosca. Segons ells, la línia que uneix el nostre món amb un altre s'estreia amb la seva arribada, permetent als esperits bons i dolents passar a través. Els esperits dels familiars eren invitats i homenatjats, mentre que els dolents eren rebutjats. Els immigrants irlandesos van transmetre la festa a Amèrica el segle XIX. La castanyada consisteix en un àpat en què es mengen castanyes, panellets i moniatos i fruita confitada. La beguda típica de la castanyada és el moscatel. Pels vots d'aquesta celebració, les castanyeres venen al carrer castanyes torrades i calentes i generalment embolicades en paper de diari. En molts llocs, el dia de Tots Sants, els confiters s'organitzen rifes de panellets i fruita confitada. Sembla que el costum d'ingerir aquests menges altament energètics prové del fet que durant la nit de Tots Sants, vigília del Dia dels Morts segons la tradició cristiana, es toca el mort sempre seguit fins que a la matinada, amics i parents ajuden els campaners a fer aquesta dura tasca i tots plegats consumeixen aquests aliments per no defallir. Molt bé, Hafsa. Jo soc Carles. I a quin grup aneu? A primera. Molt bé. Ahora leeremos microleyendas de Ramón Gómez, de la serie El buitre, la mano y 10 millones de automóviles. El buitre. Un buitre me picoteaba los pies. Ya me había desgarrado los zapatos y las medias, y ahora me picoteaba los pies. Siempre tiraba un picotazo. Volaba en círculos, amenazadores alrededor, y luego continuaba su obra. Pasó un señor, nos vino un rato y me preguntó: ¿Por qué permites que el buitre te pique? Estoy indefenso. Vino y empezó a picotearme. Lo quise espantar y hasta proyecté torcerle el pescuezo. Pero estos animales son muy fuertes y quería saltarme la cara. Preferí sacrificar los pies. Ahora están casi hechos pedazos. No se debe atormentar. Un tiro y es al final del buitre. ¿De verdad haría usted eso? Encantado. No tengo más que ir a casa a buscar mi fusil. ¿Puedo aguantar media horita más? No sé. Pruebe de todos modos. Bueno, seré tan rápido como pueda. El buitre había escuchado tranquilamente nuestro diálogo y había dejado bajar la mirada entre el señor y yo. Ahora vi que había comprendido todo. Voló un poco más lejos, retrocedió para captar el impulso óptimo y, como un atleta que arroja la jabalina, encajó su pico en mi boca, profundamente. Al caer de espaldas, sentí como una liberación. Sentí en mi sangre que colmaba todas las profundidades y que inundaba todas las riberas. El buitre irremediablemente se ahogaba. Molt bé, no? Doncs presenteu primer. Vinga. Jo soc Kai, Maria, Eva, Víctor. De quin grup? De la Maria. Molt bé. Com vulgueu. No puc. Necessito saber si es produiran nous atacs en el futur. La gent està nerviosa i m'agradaria tranquil·litzar-la. Ho sento, aquest cop t'has equivocat de persona. Tal com jo veig, hi ha dues hipòtesis. La primera és que has muntat aquesta farsa des del començament, perquè semblés que hi havia una fera solta al bosc, i així poder matar el teu bestiar amb tota impunitat. Si les coses haguessin passat així, i és només una teoria, seria lògic pensar que ja no es produirien nous atacs, perquè ja has assolit els teus objectius. M'equivoco? El Marcial va mirar fixament als ulls del senyor González, esperant una resposta, però Félix González es va limitar a somriure. I la segona hipòtesi? La segona hipòtesi és que tu no tens res a veure amb els dos primers atacs, però que t'has aprofitat que hi havia una fera solta per matar els teus animals. En aquest cas, és probable que es produeixin nous atacs. De debò penses que hi ha una fera solta? És una possibilitat.
No em diguis que tu també has començat a creure en homes llop. Podria tractar-se d'un gran llop, com el que va matar el Mauricio fa 10 anys. Va, home, cap llop és capaç de partir un cavall per la meitat. Aleshores, la primera hipòtesi és la bona? No, ni la primera ni la segona. Per ser cap de policia em sorprèn la teva manca d'imaginació, Marcial. Des del començament has seguit una línia d'investigació errònia. Vas donar per fet que jo estava al darrere de la matança dels vedets. Per això no has trobat el culpable. Uns quants cops vaig provar d'avisar-te que t'estaves equivocant i no vas voler escoltar-me. És el meu principal sospitós. No em va semblar gens convenient seguir els teus suggeriments. Tens un talent innegable per confondre la gent. Això vol dir que no t'interessa escoltar la meva teoria? Al contrari, t'escolto amb tota atenció. De cop els dos cérvols van alçar el cap, alarmats, i van sortir corrents a buscar refugi al bosc. L'Eduardo acabava d'emergir de l'espessor en la llunyania i es disposava a creuar el prat. El senyor González va torcer el gest. És que no pot passar per cap altre lloc? Per aquí talla més d'un quilòmetre. I què és un quilòmetre per a ell? Em pensava que era un gran atleta. Deixa tranquil el noi i explica'm la teva teoria. Per a mi l'assumpte està molt clar. És evident que els 3 atacs són obra del mateix individu. Després, si vols te'n donaré el nom. De moment, per no aixecar suspàcies i perquè escoltis la meva teoria fins al final, m'estimo més anomenar-lo senyor X. El que és indiscutible és que el senyor X té un interès molt especial perquè la gent cregui que un home llop va sol pels voltants del poble. Per això va realitzar els atacs durant 3 nits consecutives de lluna plena. El primer atac no va ser revestir gaire dificultat, perquè ningú se l'esperava. El senyor X es va presentar de nit en aquelles pastures, va disparar dards sedants a 2 ovelles i les va esquarterar amb algun estri mecànic capaç de reproduir les queixalades d'un gran llop. El segon atac va resultar ser una mica més complicat d'organitzar, perquè la gent estava alerta i per precaució va tancar els animals als estables. No obstant això, el senyor X va demostrar tenir un coneixement precís del poble. Sabia que a la quadra del Miguel hi havia un tauló sol, pel qual es podia colar una fera. I més important, sabia que en aquella quadra només hi havia un cavall. Com vos dieu? De quin grup sou? Les dos? Laura. Molt bé. Vinga, doncs podeu començar. La mano. El doctor Alejo murió asesinado. Indudablemente, murió estrangulado. Nadie había entrado en la casa, indudablemente nadie. Aunque el doctor dormía por higiene con el balcón abierto, era tan alto su piso que no era de suponer que por allí hubiese entrado el asesino. La policía no encontraba la pista de aquel crimen. Ella iba a abandonar el asunto. Cuando la esposa y la criada del muerto acudieron despavoridas a la jefatura. Saltando de lo alto de un armario, había caído sobre la mesa. Las había mirado, las había visto y después había huido por la habitación. Una mano solitaria y viva como una araña. Allí la habían dejado encerrada con llave en el cuarto. Llena de terror acudió a la policía y al juez. Era su deber. Trabajo les costó cazar la mano, pero la cazaron. Y todos le agarraron un dedo, porque era vigorosa como si ella radiase contra toda la fuerza de un hombre fuerte. ¿Qué hacer con ella? ¿Qué luz iba a arrojar sobre el suceso? ¿Cómo sentenciarla? ¿De quién era aquella mano? Pues de una larga pausa, el juez se le ocurrió darle una pluma para que declarase por escrito. La mano entonces escribió: soy la mano de Ramiro Ruiz, asesinado vilmente por el doctor en el hospital y destrozado con ensañamiento en la sala de disección. He hecho justicia.
My name is Daniel. The Pagans who live in Britain 2000 years ago celebrate the New Year on 1st November. Then the Christians come and people celebrate Halloween Mass, a 3-day festival between 31st October and 2nd November. 31st October was called All Hallows Eve, and slowly the name changed to Halloween. In November, winter is near, and hundreds of years ago people believed that bad spirits, like ghosts, came in winter. They wanted the bad spirits to go away, so they made fires outside and used big autumn fruit or vegetables to make jack-o'-lanterns. The name Jack-o'-lantern means Jack of the Lantern. A lantern is a kind of light, and some people think Jack was a night watchman who had one of these lights. To make a jack-o'-lantern, people put a hole in a large fruit, usually a pumpkin. Then they put a candle in the hole and put a face in the side so the light was easy to see. Another thing people did to make the bad spirits go away was to dress like witches and ghosts. Children still do this if they go to Halloween parties. People often put up decoration for Halloween parties and play games. The decorations are usually black for dark nights and orange for the autumn vegetables. On Halloween, party game is called throwing two apples. Many apples fall off the trees in October, so they are easy to find. Someone puts water and apple in a big bowl. The apples stay on top of the water. Often someone puts something around the first player's head, so they cannot see it. The player must keep their hands behind their back and take an apple out of the water with their beak. Then the next player tries. The game is sometimes very difficult, and players usually get very wet. In Canada and the USA, and sometimes in Britain, children go trick or treating. They dress like witches and ghosts and go to the houses around where they live, often in a small group. When someone answers the door, the children say, "Trick or treat." This means that the person in the house must decide. Either they give the children a treat, like fruit or chocolate, or the children will play a trick on them. For a trick, the children sometimes throw something, like an egg at the house. Tamara i Aitana. Molt bé. De primer B, ¿eh? 10 millones de automóviles. El orgullo de la gran ciudad se había cumplido por fin. Ya tenía 10 millones de automóviles. Casi nadie pasaba por las calles y las aceras se habían suprimido. Además, en algunas vías de la ciudad habían dejado una especie de alero para peatones desgraciados. Pero aquella tarde de un domingo estival, caracterizado por una atmósfera pesada, los gases de los 10 millones de automóviles intoxicaron toda la ciudad. Y los turistas que llegaron en la madrugada se encontraron con el triste espectáculo de todos los habitantes raseros de las calzadas, caídos en los sofás de sus coches, catalepsiados para siempre por la asfixia. Step one, you say we need to talk. He walks, you say sit down, it's just talk. He smiles politely back at you. You stare politely right on through some sort of window to your right. As he goes left and you stay right between the lines of fear and blame. You begin to wonder why
follow.